I primer cap de setmana amb oci nocturn a algunes zones d'Andalusia, entre les quals Cadis. Les discoteques i sales de ball poden obrir fins a les 2 de la matinada, sempre que la zona es trobi, això sí, en fase 1. Això, l'ús de la mascareta, però, és obligatori. Mentre Andalusia registra 846 hospitalitzats i és la xifra més baixa del 2021, i dels pacients d'UCI davallen també fins als 237.